és un Perquè és un refugi de moltes espècies i és una zona de pas per a les aus migratòries. Aquesta zona té una història curiosa, no? Que abans era un càmping, com algú ja sap, era el càmping El Toro Bravo. Això són dunes i predunes i, clar, estem en ple parc del Delta del Llobregat, hi ha molta fauna, tenim aigua aquí, aiguamolls aquí, aiguamolls a l'altra banda, tenim una biodiversitat molt maca. I la nostra tasca avui serà de treure les plantes al·lòctones i algunes plantes que són d'aquí, de Catalunya, però que ens podrien afectar a la progressió de la pineda. Voleu menjar ara? Tenim uns entrepans preparats? Ara mengem? Una piqueta de tenda de campanya. Si la puedo plantar como tengo un jardín. ¡A la de tres! ¿Qué queda inspirado? Sí, esta jornada. Naturaleza. Sacua. Colaboració. Picada. Una buena picada. Natura. Poquito. Contacto con la naturaleza. Me ha encantado. Una palabra, esta. Natura. L'estany de Sils és un estany, com qui diu, vale? Per tant, és una zona humida. Per què és important? Perquè és un refugi de moltes espècies i és una zona de pas per a les aus migratòries. I per altra banda també són importants perquè són zones que acumulen l'aigua de les riuades i són zones d'amortiguació. Aquesta, vigileu les fumes. Aleshores, anirem per parelles, anirem en busca d'aquests arbres. Que no passa res perquè trepitgem les herbes ni perquè tallem. Al contrari, li va bé perquè sortim. Si voleu seure per aquí a l'ombra... ¿No tienen bocadillo? ¿No quieren? Y hay una gorda que yo no comí. Están tontos de esta gente en el bosque, ayudando a la naturaleza. Hoy he venido la segunda vez y ya le digo que me apunte para la tercera. I m'agrada el camp, la muntanya, disfrutar-ho i el moment és ideal per sortir una mica de la rutina. Doncs jo veig molts boscos cremats que em sap molt de greu i llavors penso que si donem una mica de mà a tot podem veure més verd i maco. Bé, no està mal. Està bé.